Bona nit a tots i a totes. Anem a donar inici a la sessió plenària ordinària del mes de novembre amb el següent ordre del dia. El primer punt. El primer punt és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior de 27 d'octubre de 2022. Si algun regidor o regidora vol fer alguna esmena, passaríem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acta de la sessió anterior? Per tant, queda aprovada. Excusar la presència de la regidora de Serveis Municipals, que no ha pogut vindre per motius de salut. El segon punt d'ordre del dia. El segon punt és la dació de compte de les resolucions d'alcaldia i regidories delegades des de la 881 a la 997 de 2022. Queda assabentada la corporació. Segon punt d'ordre del dia, no sé què digueu. Que els serveis municipals... Perdó. L'anterior, de la legislatura anterior. El següent punt és el número 3, que és la proposta de reconeixement extrajudicial de crèdits, la 8/2022 corresponent a novembre, que compta amb un informe favorable de la Comissió Informativa d'Hisenda del 17 de novembre de 2022, amb els vots a favor del grup Compromís i l'abstenció del PP, el PSOE i la CUP. Bé, aquest punt és, a més dels crèdits que portem en el punt següent, que són 2.649 amb 90 per muntatge, desmuntatge, lloguer i transport de la bastida multidireccional amb motiu dels treballs de rehabilitació de l'òrgan de l'Església, i els 10.842 amb 48 corresponents al tractament de residus voluminosos, retirada i transport des del 28 de setembre al 24 d'octubre de 2022. Aquesta extrajudicial de crèdits inclou 13.950 euros amb 75 cèntims pertanyents a l'exercici 2022, despeses compromeses sense la licitació de contracte corresponent, que fan referència a un concert a Pedreguer del 9 d'octubre, als treballs del bar del Trinquet, la inscripció dels equips, fitxes equips, segur dels jugadors i arbitratges dels equips, reparació de les bombes fecals de la Solana de Pedreguer, servei de residència de gossos, mensualitat d'octubre de 2022, els treballs tècnics de juny de 2022, actuació de Dani i Miquel a Pedreguer el dia 9 d'octubre del 22, manteniment dels animals del mes de setembre de 2022 i treballs de manteniment del jardí de la Casa Campell. S'informa favorablement per considerar que existeixen raons d'interès públic que aconsellen no acudir a la via de revisió d'ofici pels greus perjudicis que això podria ocasionar per als administrats i per als tercers que actuen de bona fe, i les prestacions, a més, s'han dut a terme efectivament i figuren en l'expedient les factures corresponents. Es tracten de prestacions efectivament realitzades, consentides per l'administració, realitzades en el seu benefici i per un preu ajustat a mercat. Si algun portaveu vol raonar el vot, Lluís, Guillermo, Juan, Ferran. Passaríem a votació. Vots a favor de la proposta de reconeixement extrajudicial de crèdits 8/2022. Vots en contra. Abstencions. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia. El següent punt és el 4, la proposta de modificació de crèdits número 16/2022 en la modalitat de crèdit extraordinari, suplement de crèdit, finançat amb càrrec al romanent líquid de tresoreria i majors ingressos efectivament recaptats, que també compta amb un dictamen favorable de la Comissió d'Hisenda del 17 de novembre del 22 amb el vot a favor del grup Compromís i l'abstenció del PP, el PSOE i la CUP. Si en aquest cas la modificació de crèdit número 16 la modalitat és suplement de crèdit amb càrrec al romanent líquid de tresoreria i a majors ingressos efectivament recaptats. Com tenien a la informació, fan referència a 4 partides de retribució complementàries per a personal funcionari, 3.500 euros, per a personal laboral temporal de sanitat 10.000, per a personal laboral temporal d'educació 9.000, per a personal laboral d'administració general 10.000, la reparació de l'orgue 2.649,90, escoles esportives municipals 12.000, treballs d'oficina tècnica i projectes varis 20.000, estudis tècnics 4.961, serveis de recaptació 18.148,79, altres despeses, interessos de suma i altres 4.000, restauració i habilitació del patrimoni cultural 48.182,21
Inversions d'infraestructures hidràuliques de 9.500, obra a l'Espai Cultural 3.000, adquisició de maquinària i instal·lacions 10.870 en 55, adquisició d'utensilis, ferrament i material tècnic per a vies públiques 860, canvi de fanals, enllumenament públic 30.000 i per al pla edificant del Col·legi Públic El Trinquet 4.600. En total 211.273 en 45, que per a finançar aquesta quantitat es finança amb càrrec al romanent de tresoreria amb una quantitat de 178.800 euros i amb majors ingressos recaptats 32.473,45, que són de la taxa per aprofitament especial d'empreses de subministres i interessos d'entitats bancàries. La justificació de la modificació: s'acrediten els requisits establerts per a la legislació, que són el caràcter específic i determinat de la despesa a realitzar i la impossibilitat de demorar-ho a exercicis posteriors, i la insuficiència en l'estat de despeses del pressupost de crèdit destinat a aquesta finalitat específica, verificada en el nivell establert en vinculació jurídica. Pel que fa a la justificació més concreta, les 4 primeres partides que fan referència a pagaments als treballadors i treballadores és per fer front al 1,5% que es va acordar en el Consell de Ministres del 18 d'octubre de 2022 per a pujar el jornal als funcionaris i laborals. Pel que fa a l'orgue, a la rehabilitació de l'orgue de l'Església, s'augmenta la consignació per a fer front a la despesa del muntatge i el lloguer de la bastida que es va utilitzar. Les escoles esportives municipals, com se'ls va comentar, atès l'augment de matrícula i d'inscripció de xiquets i xiquetes, s'ha augmentat la consignació per aquest increment. Està especificat que és atletisme i pàdel, més una despesa d'equipament d'escola d'atletisme i futbol. Pel que fa als treballs d'oficina tècnica, s'amplia aquesta partida per l'augment de l'import del projecte de la musical en relació al que estava previst en el pressupost inicial. Estudis tècnics fa referència a l'estudi comparatiu de les diferents fórmules legals per a la gestió del servei públic d'abastiment i distribució d'aigua potable. Serveis de recaptació: s'incrementa la partida per fer front a les despeses de la inspecció que es va realitzar per a treure la taxa per aprofitament especial d'empreses de subministres, que ja ha tingut una recaptació de més de 40.000 euros sobre la previsió inicial consignada en el 2022. Els interessos de suma: la restauració i habilitació de patrimoni cultural, que és la més important pel que fa a la quantitat de diners, que és per a recorreguts peatonals del Castell de l'Ocaibe, actuació per la qual es va sol·licitar la subvenció i que no ha sigut concedida. Inversions en infraestructura hidràulica: és necessari l'augment d'aquesta partida per a fer front a la despesa a càrrec de l'Ajuntament de l'obra de reparació del dipòsit d'aigua de Mirabarques, subvencionada en un 80% per la Diputació. Obra a l'espai cultural: s'incrementa aquesta partida per fer front a les despeses extres que van sorgir perquè fa cortinatges i focus de l'escenari. Maquinària i instal·lacions: per adquirir l'aire condicionat de l'escola infantil i una màquina per a neteja de les pistes del pavelló esportiu. La d'utensilis, ferrament, material tècnic, vies públiques per adquirir senyals per a les vies públiques i el canvi de fanals per a l'adquisició de lluminàries solars i la seva instal·lació en les urbanitzacions. I pel que fa al trinquet, es dota de consignació d'esta partida per a col·locar bombillos amb clau mestra a les portes del Col·legi Públic Trinquet. 2 portes d'entrada al servei i una porta corredissa. L'import del romanent líquid de l'Ajuntament al liquidar l'exercici 2021 va ser d'1.210.903,04. S'ha disposat ja d'aquest romanent per a finançar diverses modificacions de crèdit. La 2 2022 de 474.000 euros, la 3 2022 de 18.901, la 4 del 22 de 187.240, la 6 de 91.346, la 8 de 66.400, la 9 de 100.482 i la 13 de 93.490 en 12. Per tant, resulta suficient el romanent que ens resta per al finançament de la present modificació, ja que en queden 206.006,52 cèntims. Si algun portaveu vol justificar el vot. Lluís, no? Guillermo? Juan? Passaríem a votació. Vots a favor de la proposta de modificació de crèdits número 16-2022.
Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia és el punt número 5, que és la proposta d'alcaldia per la qual s'aprova la modificació de la relació de llocs de treball del personal funcionari laboral de l'Ajuntament de Pedreguer, que compta també amb un dictamen favorable de la Comissió d'Hisenda del 17 de novembre de 2022, amb el vot a favor del grup Compromís i l'abstenció dels grups PP, PSOE i la CUP. Bé, la documentació és extensa, la tenen també després de totes les reunions que s'han fet i de les meses generals de negociació. Vistes les actes del resultat del procés de negociació col·lectiva realitzada en Mesa General de Negociació Conjunta de Funcionaris i Personal Laboral de l'Ajuntament en les dates, les tres últimes, de 26 de maig, 19 de setembre i 7 de novembre d'enguany, i el document que arreplega la relació de llocs de treball elaborada per l'empresa adjudicatària del contracte, i considerant, a més, que la modificació de la relació de llocs de treball comporta un increment de retribucions a conseqüència de la valoració individual de cada lloc de treball, seguint un mètode de valoració objectiu de tots els factors que afecten tant al complement de destí com a l'específic, es proposa al ple de la Corporació aprovar la modificació de la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament amb les modificacions derivades de la negociació col·lectiva i dels informes adjuntats a l'expedient, siguent efectiva des del dia 1 de gener del 2023, d'acord amb el termini d'execució que determina la plantilla pressupostària, i establir els complements personals transitoris que resulten de l'aprovació de la relació de llocs de treball, els quals s'absorbiran a mesura que es produïsquen increments en el sistema retributiu regular d'acord amb el que s'establisca per a cada exercici en la corresponent llei de pressupostos generals de l'Estat. També es remetrà una còpia d'aquesta a l'Administració de l'Estat i a l'òrgan competent de la comunitat autònoma, que és la subdelegació de govern, que serà a l'espera de que aprove o no aprove, si s'aprova ara, la relació de llocs de treball, i veurem si no s'aprova o recurreix, què és el que hem de fer. Des de l'equip de govern volem agrair la paciència manifestada per treballadors i treballadores de l'Ajuntament per tal com el procés ha estat molt llarg, tot i que pensem que el resultat ha sigut bastant satisfactori en línies generals, ja que la pràctica totalitat de la plantilla és millorada, excepte 3 persones a les quals s'aplicarà el complement personal transitori que hem esmentat. I, a més, compleix els objectius que des del govern es pretenien assolir. El primer era regularitzar els nous llocs de treball que s'han creat des de la darrera relació de llocs de treball, com són el personal de neteja d'edificis municipals, la infermera escolar, un enginyer tècnic o enginyera, persones vigilants del rastre o la policia local en segona ocupació. El segon objectiu que preteníem quan vam encetar la revisió de la relació de llocs de treball era la creació de nous llocs de treball, com són un tècnic o tècnica de patrimoni i turisme, un tècnic o tècnica d'igualtat, un tècnic o tècnica d'informàtica i un tècnic o tècnica de recursos humans i contractació. Altre objectiu que pense que s'ha assolit és s'ha estudiat l'impacte sobre el pressupost municipal. S'ha fet una elaboració d'una metodologia de valoració de llocs de treball adaptada a les característiques específiques del nostre Ajuntament i, a més, permetrà la seva aplicació posterior de forma autònoma per part del propi personal municipal encarregat de l'àrea de recursos humans. També és important afegir que ha sigut en la Mesa General de Negociació s'ha donat el suport de manera unànime per part de la part laboral de l'Ajuntament i per part de la part política en la Mesa General no ha hagut vots en contra tampoc, sinó que s'ha votat a favor o s'ha abstingut en els grups que han assistit. L'aplicació completa de la nova relació de llocs de treball vindria a significar un total aproximat d'uns 67.000 euros més al mes, però cal tindre en compte que no tots els llocs es dotaran des de l'1 de gener i també es proposarà l'aplicació efectiva d'aquesta relació de llocs de treball en diverses anualitats, com de fet se sol fer i com de fet es va fer en l'anterior relació de llocs de treball, que trobo que es va aplicar en 4 anualitats. Si algun portaveu vol raonar el vot, Lluís. Bé, bona nit a totes i a tots. El nostre grup municipal votarà a favor de la proposta de modificació de la relació de llocs de treball. El document ha estat aprovat per tots els representants sindicals i entenem que en general millora la situació laboral de les treballadores i treballadors d'esta casa.
És cert que hi ha detalls que s'haurien pogut millorar, com per exemple el cas d'algun treballador que fins al moment segueix sense saber si se li reconeix la categoria laboral del lloc de treball que exerceix, o el fet que les millores salarials, com ha assenyalat ara l'alcalde, no vagin a implementar-se des del moment en què entra en vigor el document, que és com hauria de ser, vaja. S'ha afirmat des del govern que l'Ajuntament no pot assumir-les en un sol exercici, que s'haurà de fer al llarg de diverses anualitats. Esperem, en qualsevol cas, que això no servisca d'excusa per allargar-ho més del que sigui estrictament necessari i que es complisca plenament l'acord tan prompte com siga possible. Moltes gràcies, Guillermo. Juan? Ferran? Sí, per a complementar la informació que ha donat l'alcalde, dir que el llarg procés ja es va encetar l'any 2019 i que ha comptat amb un total de 9 mesos de negociació previs i 9 mesos generals oficials, en un total de 18 reunions en el qual ha primat la negociació en la part social i sindical de l'Ajuntament, dels treballadors de l'Ajuntament, i que han estat d'acord, i valorem que la resta de grups s'hi vol donar el suport a la millora de les condicions de la pràctica totalitat dels treballadors, encara que també s'haver agraït un poc més la participació de la resta de la corporació. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn, Lluís? Sí, per una banda, preguntar si sabem si el lloc de tècnic auxiliar d'esports seria reconegut finalment el que demanava. Seria una pregunta per si ens ho poden confirmar. I en segon lloc, nosaltres que hem assistit tant com hem pogut respecte al comentari que fa el portaveu del grup Compromís, hem assistit tant com hem pogut, però s'ha de tenir en compte que, a diferència de vostès que treballen a esta casa i tenen el seu lloc de treball ací, nosaltres treballem fora d'ací i els horaris no han ajudat massa a l'assistència. Moltes gràcies. Guillermo? Juan? Ferran? Sí, jo en cap moment he fet referència al grup de la CUP en aquest cas, m'he referit a tota la resta de la corporació. I en el cas del tècnic auxiliar d'esports, crec que em corregisca el regidor d'esports, si és així, però crec que totes les propostes que havia fet no se li han reconegut del tot. No? Crec que no ha sigut així. Si vol especificar exactament és que no ho recorde. Crec que sí que se li ha respectat alguna cosa, però no ho recorde. Sí, bona nit. Van estar mirant tot juntament al secretari, també si se me queda alguna cosa, si li veia que em corregisca, se li ha atès el que s'ha entès que se li podia atendre, o sigui, el que s'ajustava a llei, entenc, no? Va ser així, Matías? Al final el que s'ha pretès és que s'igualara als administratius, ja que ell era C1, igual que els administratius, que no estiguera per baix ni estiguera per dalt, i intentar equiparar-ho. I és el que se li ha acceptat una sèrie de qüestions que demanava, però no totes, perquè si no se n'hagueren anat per damunt dels administratius i consideraven que no era just. Passaríem, si els sembla, micro. Estem en el punt 5. Vots a favor de la proposta de modificació de la relació de llocs de treball del personal funcionari i laboral de l'Ajuntament de Pedreguer. Queda aprovada per unanimitat. Després de moltes gràcies a la corporació i al treball fet de manera col·laborativa entre tots. El següent punt de l'ordre del dia és el punt número 6, que és la proposta d'aprovació de la modificació de l'ordenança reguladora de convivència ciutadana a l'espai públic de Pedreguer, que també compta amb un informe, un dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Hisenda del passat 17 de novembre, amb el vot a favor del grup Compromís i l'abstenció del PP, el PSOE i la CUP. Bé, en aquest cas portem a debat la modificació de l'ordenança reguladora de la convivència ciutadana a l'espai públic de Pedreguer, d'acord amb el model d'ordenança elaborat per suma de la Diputació Provincial d'Alacant. Esta ordenança té per objecte preservar l'espai públic com a lloc de convivència i civisme on totes les persones puguen desenvolupar en llibertat les seues activitats de lliure circulació, lleure, trobada i esbarjo,
amb ple respecte a la dignitat i als drets dels altres i a la pluralitat d'expressions culturals, polítiques, lingüístiques i religioses i de formes de vida diverses existents en este municipi. Als efectes expressats a l'apartat anterior, esta ordenança regula una sèrie de mesures encaminades específicament al foment i a la promoció de la convivència i el civisme a l'espai públic. Identifica quins són els béns jurídics protegits, preveu quines són les normes de conducta en cada cas i sanciona aquelles que poden pertorbar, lesionar o deteriorar tant la pròpia convivència ciutadana com els béns que es troben a l'espai públic que li ha de servir de suport, preveient, si escau, mesures específiques d'intervenció. A més, la proposta que portem unifica algunes de les ordenances actuals, com poden ser la de neteja de la xarxa viària i altres espais lliures, normes de conducta a l'espai públic, el control i tinença d'animals o la seguretat ciutadana, facilitant i agilitant, per tant, la seva aplicació i disposant d'un règim sancionador clar i també de fàcil aplicació. Si algun dels portaveus vol... Lluís, no? Guillermo? Juan? Ferran? Vots a favor de modificar l'ordenança reguladora de la convivència ciutadana a l'espai públic de Pedreguer? Vots en contra? Abstencions? Passaríem al següent punt de l'ordre del dia. És el punt número 7, que és la proposta de constitució d'entitat de gestió i modernització de l'àrea industrial Les Galgues i aprovació provisional del conveni, que també compta en un dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Hisenda del passat 17 de novembre, amb el vot a favor de Compromís i les abstencions del PP, el PSOE i la CUP. Si el regidor d'Urbanisme vol exposar el punt. Bona nit. En aquest punt es tracta d'aprovar provisionalment el conveni i la sol·licitud de constitució de l'entitat de gestió i modernització de l'àrea industrial de Les Galgues, a falta de la possible presentació de la possible presentació d'al·legacions en el seu període corresponent, que es pot fer al fil mateix Ajuntament. Aquesta entitat es conforma de la majoria dels propietaris del polígon, més de 140 finques industrials, i té com a finalitat promoure la millora i modernització dels equipaments i infraestructures del polígon. Moltes gràcies. Si algun dels portaveus vol... Lluís, Guillermo, Juan, Ferran. Vots a favor d'autoritzar la sol·licitud de constitució d'entitat de gestió i modernització de l'àrea industrial Les Galgues i aprovació provisional del conveni de col·laboració? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovat. El següent punt de l'ordre del dia És el punt número 8, que és la proposta de nomenament de cronista oficial de la Vila de Pedreguer i aprovació de les normes reguladores d'aquest títol de cronista oficial, que també compta amb el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Cultura del 17 de novembre de 2022, amb el vot a favor del grup Compromís i l'abstenció del PP, el PSOE i la CUP. Si el senyor regidor de Cultura vol exposar el punt. Sí. L'Assemblea del Consell Municipal de Cultura, Joventut i Festes del passat 18 d'octubre del 2021 es va presentar un esborrany del reglament de la institució del cronista oficial de la Vila de Pedreguer, que des del Departament de Cultura, amb el vistiplau del Consell Municipal de Cultura, Joventut i Festes, s'ha demanat a Àngel Enric, que avui ens acompanya ací, si accepta ser proposat com a cronista oficial de la Vila de Pedreguer. La contestació d'Àngel Enric Martí ha sigut afirmativa. Condició sine qua non, article 2 del reglament, que veurem amb posterioritat, perquè puga ser nomenat com el seu càrrec esmentat. Que el document del reglament de la institució del cronista de la Vila de Pedreguer, amb les esmenes que ell mateix ha proposat per exercir el càrrec de cronista oficial, ha sigut acceptat pel Consell Municipal de Cultura, Joventut i Festes en l'assemblea del passat 4 de novembre del 2022. Que el Consell Municipal de Cultura de Joventut i Festes ha ratificat, també en l'assemblea del 4 de novembre del 2022, que Àngel Enric Martí Vives reuneix els requisits ideals per a exercir el càrrec de cronista oficial de la Vila de Pedreguer, d'acord amb el punt 1 del reglament. D'acord amb el punt 2 del reglament, la institució del cronista oficial de la Vila de Pedreguer, perquè Àngel Enric Martí Vives en siga nomenat oficialment cronista, cal l'aprovació del ple de l'Ajuntament de Pedreguer. I es compleixen totes les condicions referides en el reglament perquè l'Ajuntament de Pedreguer
eleva al ple municipal la proposta de nomenar Àngel Enric Martí i Vives, cronista oficial de la Vila de Pedreguer, i perquè s'aprovi també oficialment el reglament. I vista la proposta de les normes reguladores del títol de cronista oficial de la Vila de Pedreguer, serien més o menys les següents. La primera, que el cronista o la cronista de la Vila de Pedreguer ha de ser una persona que s'hagi distingit en la recerca, l'estudi i la difusió de temes locals. El nomenament final del cronista oficial de la Vila de Pedreguer és competència del ple municipal, però només són elegibles les persones que prèviament hagi proposat el Consell Municipal de Cultura. I la proposta ha de comptar amb el consentiment de les candidates o els candidats. El càrrec de cronista de la Vila de Pedreguer és honorífic i no compta amb percepcions salarials. Sí que procedeix el pagament de les despeses inherents al càrrec, com ara desplaçaments, dietes, adquisició de materials, etc., sempre que el cronista o la cronista ho justifique de la manera adequada. El càrrec de cronista oficial de la Vila de Pedreguer és vitalici, tot i que podrà cessar de manera voluntària o per acord del ple de l'Ajuntament si es considera que no compleix amb les seues funcions. El cronista o la cronista oficial de la Vila de Pedreguer ha de dur a terme els treballs següents. Atenció en la mesura de les seues possibilitats de consultes de la ciutadania, de les associacions i de la corporació municipal relacionades amb la història de Pedreguer. La redacció d'una memòria anual amb el resum dels esdeveniments socials, culturals, esportius, polítics, etc., relacionats amb la Vila de Pedreguer. I el cronista o la cronista oficial de Pedreguer té els següents drets: assistència a la sessió del ple municipal, amb veu però sense vot, com qualsevol altre veí de Pedreguer, rebre gratuïtament un exemplar de totes les publicacions editades per l'Ajuntament des de l'inici del seu nomenament, accés als fons dels arxius, biblioteques i hemeroteques municipals, ús del material i mitjans tècnics de l'Ajuntament per a dur a terme el seu treball relacionat amb el títol i proposar a l'Ajuntament de Pedreguer l'edició de treballs d'investigació històrica, cultural, d'àmbit local i comarcal. Atès els informes i la proposta efectuada pel Consell de Cultura, Joventut i Festes, es proposa al ple els següents acords. Primer, nomenar Àngel Enric Martí i Vives com a cronista oficial de la Vila de Pedreguer. Segon, aprovar les normes reguladores del títol de cronista oficial de la Vila de Pedreguer, amb la redacció que figura a la part dispositiva d'aquesta proposta. I tercer, publicar l'acord en el tauló d'anuncis municipal i en la seu electrònica de l'Ajuntament de Pedreguer. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol raonar el vot, Lluís. Bé, el nostre grup votarà a favor de l'aprovació de les normes reguladores del títol de cronista oficial i de la proposta de nomenament de l'Àngel Enric Martí i Vives com a cronista oficial, i aprofitem la seva presència a la sessió plenària per agrair-li en nom de la CUP de Pedreguer que hagi acceptat la proposta i, davant la més que probable aprovació, desitjar-li sort i encerts en l'encàrrec. Moltes gràcies. Guillermo? Juan? Ferran? Doncs passaríem a votació. Vots a favor de la proposta de nomenament de cronista oficial de la Vila de Pedreguer i aprovació de les normes reguladores del títol de cronista oficial. Per tant, queda aprovat per unanimitat. Enhorabona al nou cronista oficial de la Vila de Pedreguer. I passaríem al segon punt de l'ordre del dia. El següent punt és el número 9, és una moció sobre llançament d'habitatges de la Sareb que compta també amb un dictamen favorable de la Comissió Informativa de Cultura de 17 de novembre passat, amb el vot a favor del grup Compromís i l'abstenció del PP, el PSOE i la CUP. Si en aquest cas, com es comentaven en les comissions informatives, és una proposta que portem a proposta de la Federació Valenciana de Municipis, que reunida en data del 17 d'octubre de 2022 va aprovar per majoria, amb els vots a favor de PSPB, PSOE, Compromís, Esquerra Unida, l'abstenció del PP i el vot en contra de Ciutadans, aquesta moció que ara els portem a debat i que exposa el regidor portaveu. La Societat de Gestió d'Actius procedents de la restauració bancària, Sareb, es crea en el 2012 per a comprar actius immobiliaris de caixes d'estalvi i bancs que havien fet fallida en la crisi de 2008. Es va constituir amb una participació econòmica d'un 45% de capital públic que es va emetre a través del FROP, el Front de Reestructuració d'Ordenació Bancària, i un 55% de capital d'origen privat, bancs asseguradores. La creació d'una societat d'aquest tipus estava inclosa al memoràndum d'enteniment signat amb la Unió Europea per al rescat bancari amb l'objectiu de netejar el sistema bancari espanyol d'actius improductius
que llastraven els seus balanços, absorbint l'enorme volum d'elements immobiliaris provinents de la recessió del boom especulatiu a la construcció a la fi de la dècada dels 90 i principis del 2000. Fins a l'assumpció del deute de l'entitat per part del Govern d'Espanya, el Fons de Rescat Bancari, el FROB, era l'accionista principal de la Sareb amb un 45,9% de les accions. La resta del capital, el 54,1%, va ser comprat pel govern amb €1 i es va repartir entre les entitats bancàries i asseguradores com Santander, CaixaBank, Sabadell, Kutxabank, Ibercaja, Bankinter, Unicaja Bank, Cajamar o Mapfre. Quan es va constituir la Sareb a la fi de 2012 fins a 2013, l'entitat va començar a gestionar una cartera de 200.000 actius problemàtics per un valor de més de 50.000 milions d'euros. En 2021, la Sareb s'ha deslligat del 40% dels seus actius tòxics. El seu valor final és de 30.000 milions d'euros, que és el que ha assumit el govern per les consideracions de les institucions d'organismes europeus. En aquest temps, des de la Sareb s'han dut a terme pràctiques poc ètiques de dubtosa legalitat, així com actuacions que no tenen en compte el drama social de les persones que habiten els immobles, que són víctimes de l'especulació, el desnonament de les famílies vulnerables o clàusules abusives en els contractes de lloguer, entre altres. I per a fer front a pràctiques no desitjades, la Sareb haurà de convertir-se en una eina social per a fer efectiu el dret a l'habitatge digne al nostre país. La igualtat de les persones comença per disposar d'un habitatge per a poder desenvolupar una vida en dignitat. Per això no hem d'oblidar que les dades de desnonaments són dramàtiques i demostren que, malgrat els grans avanços, ampliació de les ajudes, diferents mesures de deutes dutes a terme per governs central i autonòmic en matèria d'habitatge, es necessita avançar des de totes les vessants i organismes, entre altres coses, per evitar els desnonaments de les persones vulnerables sense alternativa residencial i garantir així íntegrament el dret a l'habitatge. Al País Valencià hi ha 18.775 habitatges socials que suposen només un 0,6% del total d'habitatges al nostre territori, que són, segons l'INE, 3.147.062, una quantitat 3 vegades menor que la mitjana espanyola, de l'1,8, i 5,5 vegades menor que la mitjana de la Unió Europea, el 9,3. Mentrestant, la necessitat d'habitatge públic segueix en augment tant a nivell estatal com autonòmic i per a aquesta crisi de l'emergència residencial es presenta la següent moció. Instar al govern espanyol a la cessió immediata o qualsevol altre títol que habilite la gestió i ús de tots els habitatges de la Sareb al parc públic autonòmic per a destinar-les a lloguer social o assequible amb la conseqüent prohibició de la seva venda a fondos voltors, societats anònimes cotitzades d'inversió immobiliària o entitats que tenen objectiu especulatiu, estudiar els mecanismes legals per a la cessió de la titularitat, habilitar mecanismes legals amb la col·laboració de les organitzacions socials implicades, que possibiliten la suspensió de manera indefinida dels procediments de desnonament a les persones que es troben en situació de vulnerabilitat o en lloguers assequibles, propietat de la Sareb, sense alternativa residencial, amb l'objectiu que els serveis socials puguen oferir solucions. Designar un organisme per al seguiment de l'activitat de la Sareb i la comprovació del seu compliment amb els seus objectius, ara que és una entitat pública. De la mateixa manera, entre les seues funcions, aquest organisme ha de servir, amb la negociació col·lectiva pertinent, per a promoure la millora dels protocols d'actuació de la Sareb en la regularització i renovació de lloguers, en la investigació d'alternatives davant els impagaments de les famílies vulnerables i possibilitar la mediació en les situacions de llançament o demanda judicial. Modificar l'objecte social de la Sareb per a convertir aquesta societat en una eina pública per a garantir el dret a l'habitatge amb duració indefinida. Elaborar un cens dels actius que té en propietat la Sareb, els cedits als ajuntaments i comunitats autònomes. Vista l'oportunitat del Pla de Recuperació i Resiliència amb els seus programes de construcció d'habitatges en arrendament social assequible en edificis energèticament eficients, vista la demanda real d'habitatge social, atès que moltes comunitats autònomes no tenen sòl per a desenvolupar aquests programes, dur a terme les gestions pertinents amb la Sareb perquè el sòl urbanitzable que té, que són més de 72 milions de metres de sòl de desenvolupament, en tot l'estat, per tant també el País Valencià, servisca per a construir habitatges destinats a lloguer social assequible, sense opció a venda, així com d'altres infraestructures dotacionals educatives, sanitàries, socials, públiques i les corresponents zones verdes que beneficien el conjunt de la societat en funció de les necessitats del territori. Instar al Consell de la Generalitat a realitzar el seguiment dels casos de llançament o demanda judicial de vivendes de la Sareb
per a la promoció de millora dels protocols de regularització i renovació de lloguers, en la qual participe tant l'administració autonòmica com les organitzacions socials implicades. Treballar amb el Ministeri competent per a l'adscripció d'aquest parc públic d'habitatges a les comunitats autònomes, a entitats locals, en el cas que així es designe, així com el sòl urbanitzable segons les necessitats. Moltes gràcies. Portaveus volen raonar el vot? Lluís, Guillermo, Juan, Ferran? Vots a favor de la moció sobre llançament d'habitatges de la Sareb? Queda aprovada per unanimitat, per tant. Moltes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia. És el punt número 10, que són assumptes urgents, que no n'hi ha cap. I després El punt següent. el punt número 11, que són informes d'alcaldia. Bé, en aquest cas, com és habitual en els plenaris i per manament de la Comissió d'Igualtat, passem a anomenar les dones assassinades per la seva parella o exparella per a deixar fixada el record i al nomenar-les. Comentar que des de començament d'any portem 79 feminicidis, 79 dones assassinades, de les quals 38 són còmput oficial, assassinades per la parella o l'exparella. Des del 2010 són 1.338 dones assassinades. A l'1 de novembre, Iman Sadawi, de 30 anys, de València de Alcántara, en Cáceres, deixa un fill de 14 mesos. El 4 de novembre, Leslie Yvonne Denis Cadwallader, de 69 anys, de Benalmádena, Andalusia. El 6 de novembre, Irina, de 29 anys, a Móstoles. La seva parella la va assassinar juntament amb la filla de tots dos, Marilla GS, de 6 anys, que és l'assassinat infantil de 6 de novembre, Marilla GS. Assassinats, feminicidis no íntims, el 23 d'octubre, María Jesús Cruz Fernández, de 56 anys, de Vigo. I per violència comunitària o econòmica, el 6 de novembre, Consuelo BS, de 66 anys, de Torrejón de Ardoz, Madrid. Pel que fa a la situació laboral del municipi i les mesures que s'han portat a terme per tant d'ajudar a les persones, dir-los que el mes d'octubre va tancar amb 471 persones aturades, fa un any eren 581, en setembre 461. Comentar-los que després de la baixada ininterrompuda des d'octubre, des de juliol venim experimentant lleugeres pujades, en aquest cas d'octubre són 10 persones més aturades que en setembre. En tot cas, i com bé siguent habitual, per baix de la mitjana de país, que està en un 14,7%, de província en un 17% i de comarca, que està en un 14,3%. Estiguent en Pedreguer en un 10,5%, segons dades de l'Observatori Marina Alta d'octubre del 2022. Pel que fa a la convocatòria, informar que ha eixit la convocatòria d'ajuts econòmics per a l'inici d'estudis superiors i que n'hi ha de termini fins al 28 de novembre. També han eixit les ajudes del Fons Municipal d'Emergència Social que tenen de termini fins al 5 de desembre. Ha eixit la resolució definitiva de la concessió d'ajudes destinades a minimitzar l'impacte econòmic provocat per la crisi energètica, en el qual han pogut beneficiar-se 36 petites empreses, pimes i autònoms, fins a arribar als 58.803 euros que eren els destinats a aquesta ajuda. Informar-los que el dimarts que ve, dia 29, ens visitarà de manera oficial la vicepresidenta del govern valencià, Aitana Mas, a les 12:30. Es passarà demà la invitació per si volen acostar-se, en la qual arribarà a l'Ajuntament per a fer-li explicació, ja que també és la consellera d'Igualtat, de com està la redacció dels avantprojectes per a les residències que entren en el Pla Convivint. Presentarem també les empreses guardonades per l'Ajuntament de les Premis Empresa Pedreguer, al mateix temps que signarà el llibre d'or, i després visitarem la Banca Comes i també se'ls farà l'explicació de quina actuació s'ha fet en el llar de jubilats de Josep Comes i Martí. Pel que fa a subvencions des del darrer plenari, la Diputació Provincial d'Alacant ha concedit a l'Ajuntament de Pedreguer les següents subvencions: 91.542,22 per les obres de consolidació dels pòrgens,
150.373 en 48 per a les obres de consolidació dels escarps de la Torre Major i cos de guàrdia del Castell de l'Ocaigüe i 49.410 euros per a la redacció del projecte i l'execució de les obres de reforma dels vestuaris del poliesportiu municipal. Això és del Pla Més Esport 2022. L'anterior era del Pla Més Prop. Per part de la Generalitat Valenciana s'ha concedit 9.059 en 45 per a activitats extraescolars als col·legis i a l'institut, 13.130 amb 3 cèntims per al Centre de Formació de Persones Adultes, 3.100 amb 39 per a la realització de tallers i activitats per als jóvens i 73.000 per a l'adquisició d'habitatge al carrer Josep de la Tona 20, que era el que comentàvem del tractor i del ple anterior de les comissions. De manera provisional, també ens han concedit, dins de la convocatòria d'ajudes per a la implementació de noves recollides separades, especialment bioresidus i millora de les existents, 49.601 amb 77 per a poals domèstics, borses compostables, poals comunitaris de bioresidus, etc. i 5.454 en 98 per a la construcció d'una biocompostadora. Els comento que és de manera provisional perquè se'ns ha comunicat que pot canviar aquesta quantitat pel fet que hi ha alguns municipis que en el termini per a justificar les ajudes no ho justifiquen, doncs això revertirà en els que sí que ho justifiquem, suposo. Pel que fa a solidaritat, este mes de novembre ja s'ha aprovat de manera definitiva el 5è Pla Director de la Cooperació Valenciana, en el qual Pedreguer ha participat junt a altres entitats. Este pla té un enfocament basat en els drets humans, un enfocament del local cap al global, que aposta per la participació i aposta per l'aprenentatge, i de generar coneixement des de l'acció com a base per a la innovació i aprenentatge col·lectiu. Té 5 eixos d'actuació, que seran els principals punts d'actuació, com són el planeta, les persones, la prosperitat, la pau i les aliances. Tot això supeditat als 8 principis rectors del pla: justícia global, interculturalitat, participació, empoderament, corresponsabilitat, processos, integralitat i transparència. Els dies 4 i 5 de novembre es va celebrar en la plaça de l'Ajuntament de València la Bienal de Cooperació, Drets Humans i Desenvolupament Sostenible. Va estar present Pedreguer, a través del seu regidor de Solidaritat, amb el Fons Valencià, realitzat el taller titulat Insostenible fent camí cap a la sostenibilitat. A més, relacionat amb Insostenible, s'ha participat en les jornades de Castelló sobre residus, sostenibilitat i desenvolupament sostenible. Pel que fa a obres, pel que fa a l'IBACE 2022, que és el polígon de les Galgues, va quedar deserta la licitació perquè no va presentar ninguna empresa i, per tant, es va consultar a diverses empreses perquè ens digueren si podien executar les obres i es van comunicar que no tenien temps material per fer-les perquè han d'estar acabades abans del 31 de desembre. Aleshores, es va optar per fragmentar les obres i oferir-les per parts. L'enginyer redactor del projecte genèric es va fragmentar en 6 actuacions diferents: la millora de l'enllumenat públic, per una banda, pluvials, el carril bici, senyalítica i millores de zones verdes i millora de la red viària. Cadascuna d'aquestes 6 obres es va oferir a les 3 empreses, com és el que especula la normativa. Especula, no, el que marca la normativa. Un dels projectes, el relatiu a la instal·lació de l'enllumenat públic al pàrquing, se li ha adjudicat a Ibrolux i els altres projectes a CHM. No s'executarà tota l'obra que estava prevista, perquè quedarà per empolar, no s'arribava a temps. La intenció de l'equip de govern és que s'acabi l'obra només comença l'any vinent. Pel que fa al pla Planifica de la Diputació d'Alacant, els pluvials, el dia 15 de novembre es va fer l'obertura dels sobres corresponents a la licitació de l'obra dels pluvials del carrer Ample, carrer del Cid, plaça Major, literat Asorí, Mestre Serrano, fins a l'Avinguda del País Valencià. Només es va presentar una empresa, que es diu Categor Obras, i se li ha requerit ja per a que presenti la documentació pertinent. Pel que fa a turisme, com també es comentava la regidora de les comissions, les jornades d'ecoturisme acaben este diumenge amb l'excursió a Jesús Pobre, i pel que fa a la Fira Comarcal de Turisme d'Ondara va tenir lloc el cap de setmana del 12 de novembre amb una bona resposta per part del públic assistent i Pedreguer va fer promoció de totes les rutes i activitats del municipi i l'estant es va centrar en l'oïda, que era el que marcava la fira. En aquest sentit, es va aprofitar per fer promoció mitjançant un vídeo de les diferents activitats, associacions i entitats del poble que d'alguna manera tinguen a veure amb l'oïda, des de concerts, cercaviles o danses, passant per l'Art Cordà.
pel que fa a la projecció del municipi, comentar-los que s'ha obert un termini fins al 15 de desembre per tal que les persones, en aquest cas dones de 18 a 30 anys interessades en participar en el projecte Tech Girls, que és el de l'agermanament amb Kuldiga en Letònia per anar 2 dies allà, 25 dones de Pedreguer i que vinguen 25 persones d'allà, per a veure si n'hi ha, quin interès o si n'hi ha, quines persones podrien interessar per després fer la selecció. Està explicat tot en la web per a poder participar. Pel que fa a igualtat, recordar que demà acaben les activitats fetes per al dia del 25 de novembre. Està convocada la manifestació per a demà per part de la Comissió d'Igualtat, on s'espera que participi gran part de la ciutadania de Pedreguer i també de fora. Tindrà eixida a les 7 des de la Glorieta de la Creu i finalitzarà en la plaça de l'Amistat. Per a la manifestació, els 2 centres educatius de primària, el CEIP Trinquet i l'Alfàs, i l'Institut de Pedreguer estan realitzant accions per a sensibilitzar l'alumnat i sumar el màxim de famílies i comunitat educativa a la manifestació. Acabarà en la plaça de l'Amistat, com he comentat, on es durà a terme la performance Epicentre a càrrec de les 9 muses. L'objectiu és commemorar les víctimes de violència de gènere d'aquest any. Per a dur a terme la performance també s'han demanat samarretes en desús. Si la gent està interessada, acabava avui el termini per a presentar-les a la Casa de la Cultura. I el diumenge, per acabar els actes relacionats amb el 25N, tindrà lloc l'obra de teatre Esbrinant la vida a càrrec de l'Escola Teatral Comarcal, secció Pedreguer, en la pista Espai Cultural a les 6. Informar també que l'Ajuntament de Pedreguer ha obert el procés de participació ciutadana per a elaborar el Pla d'Acció Urbana i el Pla Agenda 2030. Està també publicat a la web, però hi ha una enquesta digital que es pot omplir. I pense que fins així els informes d'alcaldia. El següent punt del dia. El següent i últim és el 12, que són pregs i preguntes. David o Lluís? Bona nit. Un parell de qüestions. La primera, no sé ben bé, pot ser serveis municipals. A la zona, allà al polígon pot ser que hi hagi una zona per a gossos, pot ser un pipicà. Ens han arribat que sembla que té falta d'assear més sovint o de tirar més sorra perquè és el que no està plenament en condicions. I si pogueren per anar a mirar, a veure si això és així i solucionar-ho. Sí, bona nit. Justament aquesta setmana, realment estem treballant des de la regidoria de Benestar Animal i Servei Municipal. Justament aquesta setmana han estat fent una bona neteja, que ha sigut neteja de tota l'herba. Han llevat el baladre, perquè entenien que aquest baladre, que és un vegetal tòxic, no podia estar allí. Han estat també podant els margallons per alçar-los i que no hi hagués perill per als gossos que passegen per allí, que no tingueren risc de ferir-se. Han retirat 2 menjadors, perquè els menjadors que estaven allí estaven trencats i els que estaven de tot menys per a posar menjar, els que estaven de papeleres, han llevat això, han posat 3 papeleres i tenim previst també posar il·luminació per a aquestes hores, sigui a primera hora del matí o a última hora de l'esprà, que ara ja fa fosca, per a que estigui en millors condicions. La intenció és, una volta ja tot posat al dia, fer-li un manteniment més sovint i que no torni a passar aquest estat de descuit que hem tingut fins ara. Gràcies. Primer, la segona qüestió. Este mes s'ha obert al públic finalment l'espai cultural, però sembla que no té contractada la potència de llum que toca. Hi ha hagut problemes derivats d'això. I ens podrien dir per quin motiu es troba així i quan es solucionarà? Això ho porta a la regidora d'Obres Públiques. Si de cas li traslladem la pregunta i se'ls contestarà el més prompte possible. Però no tenen tampoc la mínima informació sobre aquesta qüestió? Se'ls informarà en el moment que la tinguem. Guillermo, Marian. Bona nit. Respecte a l'espai cultural, la màquina entenc jo que és la màquina d'aire condicionat que està instal·lada al costat de l'entrada, aquest és el lloc definitiu de la màquina o
pues té que modificar. Sí, és el lloc definitiu. Es va estudiar en un inici la col·locació de la màquina de climatització al sostre de la pista, però pel tamany, les característiques i el pes, el sostre actual no l'haguera aguantat i s'haguera enfonat. I l'enginyera el que es va dir és que el lloc més adient per a col·locar-la seria S, i el que queda és que arribi una valla que també ve, que és una valla reglamentària, per a que se la cerque de manera que es tape. Vale. I ara el regidor d'Urbanisme, si ens podria actualitzar com van els tràmits tant del Pla General d'Ordenació Urbana i el PAIO 15, si hi ha hagut avanços en els últims mesos. Bueno, si en les comissions no vos informem és perquè no hi ha hagut actualitzacions, però bueno, el Pla General estem recibint els informes sectorials a comptagotes. Este dimarts tinc reunió amb el redactor del Pla General i ens reunirem els tècnics de l'oficina i el redactor i mirarem a veure els informes sectorials que tenim, si voleu us passem la relació. I respecte al PAIO 15 crec que l'alcalde vos podrà dir millor, perquè crec que n'hi havia visto bueno des de Foment per lo de la eixida de l'autopista, ¿no? Era algo així, ¿no? N'hi havia visto bueno des del Ministeri de Foment. No ho sé, perquè s'ha prevista la reunió per a demà a les 9 del matí. Si voleu, vos fem arribar la informació eixa que... I què és el que falta del PAIO 15? El visto bueno de qui? El visto bueno de Foment per lo de l'eixida de l'AP7 i després faltaven, com ja us van dir a les comissions informatives, faltava el tema d'alguns temes urbanístics dels metros de la pecuària, de les rotondes i demés, que ja s'han solventat i falta que tinguin el visto bueno, no? Però estava ja solventat. Això, quan estigui tota la documentació que s'ha generat i és prou generosa, la documentació es passarà. Però el que estem en contacte tant a Gata com Pedreguer... Entenc que falta només lo del Ministeri. Sí, estem en Fomento. La reunió de demà és per a les últimes coses que ha demanat Fomento, que sembla que el de la fumata blanca sembla que més o menys està prou encarrilat. De totes maneres, com demà la reunió, sí que el que podíem fer és demanar tota la documentació que s'ha generat, que és molta, perquè hi ha entrat Fomento, ha entrat Diputació per la carretera Gata-Pedreguer, ha entrat la Generalitat, evidentment, la Conselleria, perquè el polígon és competència de la Conselleria, i ha entrat l'administració municipal. Més o menys el que és Conselleria, Diputació està més o menys clar i falten flecos de lo de la Fomento, que és la reunió que tenim demà. Els tècnics dels dos pobles, que a més coincideix que és el redactor del Pla General, Quico Forqués, el redactor del PAI Plans, que és el de Gata, els dos ajuntaments i els tècnics. I, per tant, jo espero que la setmana que ve podrem portar més notícies. Esperem més notícies. Moltes gràcies. Juan, Tere. Bona nit a tots, totes. La meva pregunta és per a Pepe. Els punts nets que tenim en el carrer Mauleig i el Parc La Formiga, per què no es tanquen? Sí, bona nit. Tenim 3 punts oberts. És el carrer Furs, si no em confundís, que és el de Vall de Correus, el del Cinto Verdaguer i el dels Maulets, que és el del camí al cementeri. Això va ser un imprevist que ens vam trobar fora de les previsions que teníem a l'hora d'elaborar els punts d'aportació, que la realitat que ens vam trobar en aquestes zones no era la que havíem previst. Vam tindre que fer fora de previsió aquests punts nous d'aportació. Fora de previsió comporta també fora de partida pressupostària. Tenim previst, ja tinc pressupost passat per part de l'empresa que fa el tancament electrònic per a fer-ho a principis d'any. De totes maneres, tenim previst tancar-ne 2 d'aixòs 3. El tercer, que serà el del carrer Maulets, si no em confundís, el carrer Maulets és el de Vall de Totes. Aquest no tenim previst tancar-lo perquè a aquesta zona accedeix molta gent que no viu dins del sistema. Vull dir en això
Per estar dins del sistema necessites un domicili físic perquè t'adjudiquen un còdig i poder accedir. Ahir n'hi ha gent que no té domicili ni propi ni arrendat. Entonces no tindria accés a un còdig per poder accedir a aquests punts. L'altre dia es va tancar la porta per accions del vent i el que ens va passar és que es van amuntonar allí. Si tanquem aquesta porta, a aquesta gent que podem dir viu un poc fora del sistema, estem incitant, podríem dir, a que no ho tiren dins del punt d'aportació. Entonces, tenim previsió tancar-ne dos, però aquest tercer, en principi, a veure com evoluciona, no tancar-lo. Vale. No sé si he contestat a la seva pregunta. Sí, l'ha contestat, però no és lògic que no es tanqui si comencem a tancar Corralito, Pusneig, per a que la gent recicli tot i anem a deixar-ne un obert per a que la gent aboqui allí el que vulgui, no em pareix correcte, però bueno, tampoc sé els problemes que puguen haure després, no sé. Sí, en principi que aboqui el que vulgui, no. En principi n'hi ha contenedor diferenciat per totes les fraccions i el ciutadà té que tirar la fracció corresponent dins de cada contenedor. Si no ho fa, està incomplint l'ordenança de neteja diària i gestió de residus amb les conseqüències que això pugui tindre per a cada individu. L'altra pregunta que tinc, relacionant una pregunta que ja li vaig fer en passats plenaris, era sobre l'ecoparc. El dimarts a les 8:30 del matí hi havia un camió traient totes les restes de ferralla en pluma. La meva pregunta és si l'Ajuntament està administrant l'ecoparc en aquests moments, si aquesta ferralla seria de l'Ajuntament. Vull dir, qui està fent-se càrrec de la venda d'aquests materials? De la ferralla a l'Ajuntament. Era això, si està fent-se l'Ajuntament. Gràcies. Molt bé, doncs una vegada tancada la sessió, s'obri pas al públic si vol fer una pregunta i reiterar entre el públic a Àngel Enric l'enhorabona per el nou càrrec, que siga amb sort i encert. El públic vol fer alguna pregunta? Àngel Enric. Jo simplement volia dir unes parauletes d'agraïment i reflexió que porta així preparades. Serà per a mi un honor i un orgull acomplir el càrrec de cronista oficial de la vila de Pedreguer i dur a terme els treballs i funcions que m'han confiat relacionats amb la història local i en la que distinguís predecessors en el càrrec com en José Cervés Salvà en els anys 60 i 70 del segle XX i en Albert Sebastià García Carrió a partir de l'any 1984 i fins a la seva defunció han portat a cap tan dignament, sense oblidar totes aquelles i aquells professionals o no de la historiografia i altres, com per exemple l'associació Els Portens i altres matèries, i el poble en general de Pedreguer que han contribuït o col·laborat en les seues investigacions i aportacions a fer més coneguda la nostra història en temps de l'era global i tecnològica. En la fi de la història, que va dir Francis Fukuyama, i dels grans relats de la modernitat o metarrelats, la idea de progrés, etc., després de la pèrdua de confiança en els projectes de transformació de la societat, només cap concentrar-se tots en la realització personal. En la societat de la informació, la distracció i l'entreteniment, en la societat del consumisme i la mercantilització de la vida humana, és difícil trobar la felicitat i la transcendència després de la mort de Déu, que dia Nietzsche, o de la mort de l'home, que dia Foucault. Estem en l'època de la postmodernitat, en el temps del jo i de l'intimisme. No en debades el filòsof Emilio Lledó va escriure en els anys 80 del segle XX una obra prou coneguda encara ara, El epicureismo,
una sabiduría del cuerpo, del gozo i de la amistad. Tanmateix, en un text d'Umberto Eco es diu que el Déu estava en l'ànima d'Elies, en els monjos de Qumran, en els monestirs benedictins medievals, però no està en el soroll o en la primera pàgina dels periòdics, o en la televisió, o en Broadway. Déu no està en el fanguet, màxima vàlida també pels qui no creuen en Déu, però van darrere la veritat. Doncs aquesta es troba en la recerca silenciosa i no en el tumult. Deia el teòric marxista Kolakowski, fa 100 anys érem feliços, sabíem que existien els explotadors i els explotats, els rics i els pobres, però teníem una idea acabada de com alliberar-nos de la injustícia. Expropiaríem els senyors i donaríem la riquesa per al bé comú. Doncs bé, expropiàrem els amos i van crear un dels sistemes més monstruosos i opressius de la història mundial. Pot ser més que en l'edat de la postmodernitat estem vivint, com diu Jordi Pidgeon, de la postpandèmia i postveritat. El jove Marx, en els manuscrits econòmico-filosòfics que escriu a París el 1844, critica l'alienació que produeix el capitalisme, però l'alienació que genera el tecnocapitalisme és incomparablement més gran. En el tecnocapitalisme conflueixen les dues formes d'anul·lar la capacitat crítica contra les quals ens van voler advertir Aldous Huxley i George Orwell en Un món feliç i 1984. La revolució digital ha introduït noves tecnologies que Huxley i Orwell no podien imaginar. En les seues distopies, és clar, no hi ha internet ni smartphones, però Huxley i Orwell no pretenien predir detalls, sinó advertir-nos sobre tendències fonamentals que ja intuïen que podien configurar el futur. Aquelles tendències es manifesten en el món d'avui en què conflueixen dues formes de poder. Conflueixen dues formes de poder en la tecnocràcia contemporània. A través de la història podem distingir entre el poder per aclamació i el poder per imposició. Aquests dos tipus de poder els podem veure descrits en la primera novel·la moderna europea publicada pòstumament el 1490, El tirant lo blanc, del valencià Joanot Martorell, i en El príncep de Maquiavel de 1532. En la distopia d'Orwell, 1984, i en les societats totalitàries preval el poder basat a vigilar i castigar. Huxley, en canvi, a Un món feliç, creu que el poder és més efectiu quan es basa a distreure i alienar. Una i altres formes de poder són presents en totes les societats actuals, però en proporcions diferents, i unes semblen o semblaven anar cap a la distopia de Huxley i altres cap a la d'Orwell. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Àngel Enric. Públic, restant. Yo únicamente a veure si han podido aclarir lo de la consellera que ve, Aitana Mas. Això serà públic també o només per als regidors i la corporació municipal? Bé, és d'això de treball, no sol ser públic. Però que no vindrà al ple ni res. A què? Que no n'hi haurà una audició pública quan vinga ella. Bé, gràcies. A vostè. Ja està. Doncs bona nit. Si no heu sopat, bon profit. I si no, sigueu feliços.